L'Hospital La Fe de València ha incorporat de manera rutinària l'ús d'un robot estereotàctic en les intervencions de neurocirurgia, principalment d'epilèpsia i Parkinson. Es tracta d'un braç quirúrgic robotitzat mínimament invasiu que permet arribar a zones del cervell amb màxima seguretat i precisió. Des de l'adquisició d'aquest robot en l'últim trimestre de 2018, l'equip de neurocirurgia l'ha utilitzat en 60 intervencions, 40 per a pacients amb Parkinson i 20 amb epilèpsia. Sanitat ha iniciat la creació d'un banc nacional de linfòcits T específics per al seu ús immediat en les infeccions post-transplantament. En el projecte ha participat personal investigador de Fisabio, del Centre de Transfusió de la Comunitat Valenciana, l'Hospital La Fe i del Banc de Sang i Teixits de Barcelona. Es necesario contar con un registro de donantes de sangre preseleccionados y dispuestos a hacer la donación de linfocitos, como es el Redocel, que fue el objetivo con el que se inició este proyecto y que cuenta ya con más de 140 grandes donantes de toda la Comunitat Valenciana. L'Hospital General de València ha aplicat una nova immunoteràpia contra el càncer a 2 pacients de melanoma en els quals havia fallat tot tipus de tractament. Aquest procediment experimental és el més avançat en immunoteràpia i s'ha aplicat dins d'un assaig clínic. L'Hospital Dr. Pecet va organitzar aquest dimecres un curs pràctic de trasplantament renal centrat en analitzar les complicacions en el posttrasplantament immediat. A més, el Pecet i l'Hospital Padre Jofré van celebrar dijous la primera jornada conjunta de bioètica, on es va parlar de la importància de l'escolta empàtica entre les persones i els equips de salut per augmentar l'autonomia dels pacients en la presa de decisions.